Sense pinyols, dolça i de mida petita. La nova mandarina tango s'està fent un lloc al mercat. La cooperativa exportadora Agris d'Alcanar aposta en guany per a aquesta varietat amb uns 40.000 quilos. Són uns calibres mitjans-minuts, que és el que demana també el mercat ara, en aquests moments. I de sabor, aquesta varietat és molt bona, no produïs llagó, N'hi ha a la varietat ni a les finques colindants, perquè n'hi ha varietats que sí que híbrides que sí que poden produir, eh, llavors, pinyols, llavors no són aptes pel, pel, per la comercialització. El cost de producció és elevat, d'uns 60.000 euros per hectàrea. Es tracta d'una varietat patentada i, per tant, s'ha de pagar un cànon d'entre 12.000 i 15.000 euros per hectàrea. Per protegir-les del vent i del fred, es tapen amb unes teles i una instal·lació que costa en torn els 20.000 i 30.000 euros per hectàrea. El quilo al pagès, però, s'està pagant entre 80 cèntims i l'euro, més de la meitat que altres varietats la tendència anirà cap aquí, el que passa que el lo pagès de tota la vida això no s'ho pot permetre. Això al final ho faran la gent que tingui diners, els grans propietaris, eh, empreses i, i gent que pugui fer-ho. El sector citrícola s'està oh, diversificant i incorporant alliru, alliru, més varietats amb l'objectiu d'aconseguir una producció més intensiva. En el cas de les clementines, ara per ara, el 70% de la producció d'agris és de varietat nules. La resta són classes primerenques i tardanes, com en el cas d'aquestes noves varietats. Estem ja fent una reconversió varietal eh, per treure quilos de la varietat nules o l'anelate, que és la que tenim més, i varietats d'estes com tangos, eh, safors... Eh, sandos, eh, així més tardanes, o oh, orogrós, arrufatines, eh, oronules, tot això, en primer any, doncs, pues, per sortir una miqueta de la nules i tindré una, una campanya molt més llarga. La cooperativa exportadora Agris del Canadà té una producció anual d'entre 25 i 30 milions de quilos. Una vintena són de mandarines climentines nules i de la resta de varietats, però també de taronges. Exporta pràcticament el 100% de la producció a Europa.